també estem convençuts que preservar el llegat, el pòsit, la feinada extrema i el compromís de persones que ens han liderat fins ara, especialment el company Oriol Junqueras, la companya Marta Rovira o, per exemple, el company i president Pere Aragonès, han de seguir-hi sent. Evidentment, volem que continuïn aportant en aquest projecte des d'un rol diferent, des d'una feina encomanada diferent, en un partit, evidentment, renovat, on assumi l'expertesa i tot el capital humà, perquè no ens podem permetre el luxe de prescindir-ne. Per nosaltres ha estat sempre capdalt i ha estat sempre clau. El partit és evident, també, que necessita una transició tranquil·la, i així la volem, tranquil·la i, sobretot, respectuosa amb el seu llegat, que és immens. Esquerra Republicana, torno a insistir, ja ha tancat un cicle polític i de fet el procés congressual ens obre, i ho volem dir així, una finestra immensa, una finestra d'oportunitat immensa, imprescindible, vital, pels qui volem justament preservar l'organització i els valors ètics també d'aquesta organització. També per autodefinir-nos i deixeu-m'ho dir així també per reafirmar-nos en el nostre projecte polític i reforçar el partit, aquesta eina, per obrir un nou cicle. Sens dubte un nou cicle guanyador. No som un projecte en cap cas al voltant d'una persona. Som un projecte al voltant d'unes idees. I això també, sens dubte, ens fa molt grans.